gestió de l'Hospital Clínic la du a terme una junta de patronat en la que participen majoritàriament la Generalitat i la Universitat de Barcelona. Però el model que volen implantar seria semblant al model de gestió de l'Hospital de Sant Pau. Es tracta de crear fundacions privades que gestionarien el patrimoni i els serveis públics. Per això hem iniciat un tancament indefinit per la defensa d'una sanitat pública de qualitat i sense discriminació entre les persones. Les nostres reivindicacions es concreten en el rebuig a la privatització de l'Hospital Clínic i en la gestió i en l'exigència d'una gestió pública tal com es recomana l'informe de la Sindicatura de Comptes. Fins a la victòria, la lluita de totes! La gent no té ni idea del que està passant. Està tota la informació molt manipulada i molt tergiversada. Llavors, hem d'anar fent dues coses. Una, mantenir la lluita, i dos, anar aclarint cada dia la gent, esclarint, informant del que està passant. En realitat estem fent abandó del nostre servei. Correm en aquests rics i ara en un minut més ens tindrem que anar, perdoneu, però perquè estem treballant i no podem estar més. Però continuarem, continuarem connectats, organitzant-se i lluitant. Jamás será vencido. Portal santantoni.net